Tir d'Eixida, un dels ponts festius més llargs per a alguns valencians. Diumenge que ve és el dia de la Constitució i dimarts el de la Immaculada. S'esperen més de 2,5 milions de desplaçaments per carretera a la Comunitat Valenciana. Molt bona nit, són les 9. Avui divendres 4 de desembre és també l'inici a 2 setmanes de campanya per a les eleccions generals i també és una jornada de celebracions per a esta casa. Els anunciem les notícies més destacades en sumari. Avui ha començat la campanya electoral més oberta dels últims temps. 4 de cada 10 votants asseguren no saber encara a quin partit polític votaran el 20 de desembre. Des d'esta matinada i fins el 18 d'este mes, les formacions intentaran captar, sobretot estos electors indecisos, pel descontent social. Elegir el juguete adecuado para su hijo. Les associacions de consumidors alerten de diferències de preus importants en els lloguers depenent de l'establiment on es compren i fan una sèrie de recomanacions abans de llançar-se a fer les encomandes de Nadal. En este informatiu es donem totes les claus per a comprar segur. La Fundació Nova Terra, que lluita contra la pobresa i l'exclusió social a la comunitat, ha tornat a posar en marxa una campanya solidària. La iniciativa benèfica Més que una flor recapten fons per a activitats d'inserció sociolaboral. Ok, vámonos. Avui és un dia molt especial per a este informatiu. Fa un any que començarem les emissions del Dia Comunitat Valenciana, l'informatiu autonòmic de TV Mediterráneo, en què cada dia es contem les notícies més importants del nostre territori, tant a les 2:30 de la vesprada com a les 9 de la nit. En els esports, la Copa del Rei ens deixa un empat a Orriols i també la derrota del Villarreal. Maria Tomàs. Es compliquen les coses per als groguets, Carme, que ahir caigueren a l'Alcoraz davant l'Osca. Els de Marcel